Marc, en primer lloc, enhorabona. Una partida complicada perquè ha sigut molt alterna, fins a 40-40, joc un, joc l'altre, joc un, joc l'altre, i en Cabany ja ha sigut pegar el vot del 45 i és quan heu fet l'esprit. Sí, moltes gràcies. Sí, ha estat tota la partida igualada, ja han treballat i han elegit ells, camp, han elegit el rest, i des del principi, com dius tu, fins a iguals a 40 hem anat un xoc a la U, fins a iguals a 40 hem estat seguint sempre el xoc del rest, i per dentro del dau, que se supon que és el xoc bo. I res, a partir d'ahir hem fet un xicot de canvi, hem intentat nosaltres canviar un poquet en el dau, també hem canviat la pilota i a partir d'ahir ens ha eixit prou bé la tàctica, i a partir d'ahir hem fet tots els xocs, ens ha costat igualment treure els xocs i res, i hem acabat guanyant. Bueno, ara ja esteu en la final, una parella que ahir en Pelayo va deixar molt bones sensacions i que va acabar en els pronòstics de la càtedra. Pere Roc i Santi, pensaven que venien del Mundial i que ho podrien acusar, però estan com una poma. Sí, de veres, entré ahir a Pelayo, estava a Pelayo, entré a veure els últims dos xocs i me digueren que havien fet quasi una exhibició els dos. Jugaren contra ells quarts de final, passaren ells com a millors per 2-60-55 també contra nosaltres, i res, doncs tornarem a veure les cares en la final i que ells seria el que més. Gràcies. A vos.